Unanimitat a la comarca en favor d'una política industrial comuna. Es desplegaran noves mesures per afavorir la reindustrialització de la comarca com la creació d'una taula de treball per definir el model territorial i mesures fiscals per incentivar la instal·lació d'empreses. Territori i Sostenibilitat redactarà un estudi sobre la mobilitat al Vallès Occidental. Analitzarà la funcionalitat de les infraestructures viàries i ferroviàries i servirà per planificar les futures. Una comissió amb representants de la Generalitat i dels municipis ballarà per la redacció del treball. En esports, un club natació Terrassa amb molta ambició vol donar la sorpresa davant l'Atlètic Barceloneta. Aquest dijous arrenquen les semifinals del play-off pel títol de Waterpolo a la piscina de Sant Sebastià. El conjunt agrenc no descarta allargar al màxim l'eliminatòria contra el vigent campió de Lliga i màxim favorit al títol. Tal? Benvinguts, Bona nit, unanimitat a la comarca en favor d'una política industrial comuna. Es desplegaran noves mesures per afavorir la reindustrialització, com ara la creació d'una taula de treball, per definir el model territorial i mesures fiscals per incentivar la instal·lació d'empreses. Són aquests alguns dels acords adoptats pel Consell d'Alcaldes en la reunió que s'ha fet avui. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses ha aprovat per unanimitat un acord per desplegar el Pla de mesures del Pacte per la reindustrialització del Vallès Occidental. La trobada també ha servit per reafirmar el compromís per impulsar la coordinació d'una política industrial comuna. Entre les polítiques concretes contemplades al document destaca crear una taula de treball de comerç a nivell comarcal per definir el model territorial. Aquesta mirada conjunta que podem tenir tots plegats serà en benefici, en benefici d'aquesta d'aquesta lectura de model territorial, perquè no, no parlarem tant, ni parlem ja a les ciutats de, de model comercial, estem parlant de model de ciutat, en el qual de ciutats en el qual el comerç és una part activa en l'àmbit social, en l'àmbit econòmic i d'atracció turística, però també hem de par pensem que hem de parlar d'un model de, de país. També s'ha acordat fer una diagnosi del sòl industrial existent per facilitar-ne la dinamització i preservar-lo amb el compromís de no requalificar-lo davant de situacions de deslocalització o tancament d'una empresa industrial. La nostra fortalesa és precisament la indústria. És precisament la capacitat que tinguem de mantenir aquesta indústria i de transformar-la en indústria puntera i capacitada, però que és la indústria la que ens ha de proveir els llocs de treball. Per impulsar l'activitat econòmica i atraure noves empreses, una altra de les mesures és incentivar la seva instal·lació amb mesures fiscals comunes a tots els municipis de la comarca. En l'àmbit de la formació es pretén activar un nou instrument comarcal per impulsar l'FP. A més, el Vallès s'oferirà al Servei d'Ocupació de Catalunya per acollir proves pilota en el desplegament territorial de la nova llei d'ocupació. D'altra banda, també hi ha hagut consens del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental per fer front a l'emergència habitacional i la pobresa energètica, rebutjant la suspensió del govern central i buscant alternatives legals per continuar donant el servei necessari. Finalment, el secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat, Oriol Amorós, ha assistit al Consell per explicar les actuacions previstes en matèria de refugiats i ha destacat la feina feta a la comarca. No deixem els temes relacionats amb la comarca de la reindustrialització. Passem ara a parlar de la mobilitat. D'aquí a sis mesos, la Generalitat amb representants municipals haurà enllestit un estudi sobre la mobilitat a la comarca. El treball haurà de tenir en compte, per exemple, l'impacte que tindrien les obres en el tram central del corredor mediterrani o la incidència de la futura línia orbital ferroviària. El Departament de Territori i Sostenibilitat redactarà un estudi sobre la mobilitat al Vallès Occidental. L'informe analitzarà la funcionalitat de les infraestructures viàries i ferroviàries existents i servirà per determinar i planificar com hauran de ser les futures. Actualment, la millora de la mobilitat de persones i de mercaderies de la comarca depèn d'obres que estan en execució, en procés de redacció o bé encara s'han de projectar. En aquest context, el treball haurà de tenir en compte, per exemple, l'impacte que tindrien les obres en el tram central del corredor Mediterrani o la incidència de la futura línia orbital ferroviària. Una comissió de seguiment formada per la Generalitat i representants dels municipis vetllarà per la redacció de l'estudi que estarà enllestit en el termini de sis mesos. Aquesta comissió es va acordar en una trobada entre el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, i la majoria d'alcaldes del Vallès Occidental. Us parlem ara d'una nova campanya per recollir aliments per als més necessitats. Creu Roja Busca 650 voluntaris que hi puguin col·laborar els dies 3 i 4 de juny. La recollida es farà en 14 supermercats de la nostra ciutat. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies al voltant de 35 i 40 tones d'aliments. La Creu Roja busca 650 voluntaris per la campanya de recollida d'aliments Omplim el rebost. Amb aquesta xifra es pretén mobilitzar la ciutat per la quarta edició de la campanya, que es farà divendres 3 i dissabte 4 de juny. L'objectiu és recollir entre aquests dos dies entre 35 i 40 tones d'aliments per garantir l'alimentació de 7.000 terrassencs els propers 4 mesos. La recollida es farà en 14 supermercats de la ciutat. L'Esclat, l'Eroski, el Consum, l'Aldi de la carretera de Mata de Pere, el Talló del carrer Colom i 9 centres Mercadona. En cada un d'ells i en totes les hores d'obertura hi haurà voluntaris que informaran els clients de la campanya i dels aliments més necessaris i gestionaran i ordenaran la recollida passat el cap de setmana entre dilluns 6 i divendres 10. Es pot participar també en torns de matí i tarda en la classificació dels aliments al recinte firal. És per això que entre la recollida dels 14 supermercats i la classificació al recinte firal calen 650 voluntaris. Per fer-se'n cal entrar al web al rebost de terrassa.cat i omplir el formulari. Haurem d'escollir si volem participar a la campanya el divendres 3 o dissabte 4 al supermercat i al torn, que seran de 3 hores. També si volem col·laborar en la classificació posterior. Per conèixer bé les tasques que s'hauran de fer, els participants han de rebre una petita formació en quatre dates possibles. En cas que hi participin famílies amb nens i nenes majors de 10 anys, podran rebre una formació específica familiar. El col·lectiu de la taula de l'aigua xifra en 3,65 milions d'euros anuals els costos de la gestió privada. Representa el 21% del cost total del servei de l'aigua i segons els membres de la taula, aquests diners, en cas d'una gestió pública, es podrien destinar a millorar el servei, la seva qualitat i fer-lo més sostenible. La taula de l'aigua ha presentat un informe en el que desglossa el rebut de l'aigua i explica on va per a cada euro que es paga. Segons aquest estudi, fet a partir de dades de Mina d'Aigües de Terrassa i el Registre Mercantil, una gestió pública seria més eficient i oferiria un servei de més qualitat. Per argumentar-ho, l'informe ha dividit el cost del no rebut en dues parts. La primera, la més gran, la que suposa un 79% de la factura, correspon al cost associat a l'aigua i que inclou les despeses de personal, energia, tractament de l'aigua, manteniment i amortitzacions. Aquest cost és de 13,8 milions anuals. Ara bé, la segona part del cost, el 21% restant, és aquella no associada a l'aigua i que, segons l'estudi, es podria estalviar amb una gestió pública. Un estalvi que arribaria als 3,65 milions d'euros. Aquí s'inclou les pèrdues d'aigua, despeses financeres, beneficis de mina, publicitat i impostos. Aquest 21% és un cost que està associat al sector privat. Llavors, si aquests costos ens estalviem, podem pensar, per exemple, tenir una política de medi ambiental més sostenible, tenir una política, per exemple, doncs, que millori la qualitat de l'aigua, que millori les infraestructures, doncs, per exemple, per eh, resoldre el problema que tenim, que tenim més de 220 quilòmetres de canones de fibrociment, d'oralita, que generen grans deficiències en la xarxa perquè tenen trencadisses fàcilment i això en genera més pèrdues. Podem tenir una política de gestió social de la gent que no té recursos per poder pagar, millorar-ho. Des de la taula també s'adverteix que el cost de liquidació del servei seria molt menys elevat que el que ha dit Mina, d'uns 60 milions. El cas de Montornès del Vallès, que també l'empresa eh, parlava també de costos milionaris per acabar la concessió, i al final han acabat pagant 150.000 euros. Jo no dic que Terrassa sigui això, però és probable que el que diu el Joan Gallador, que aquests dos milions d'euros, sigui més aproximat al que, acaba, al que pugui acabar costant. La taula de l'aigua també ha donat suport als treballadors de Mina i ha defensat la subrogació completa de la plantilla a una nova empresa pública. Pàgina política. La relació entre Catalunya i Espanya és el tema principal del treball del diputat socialista Ferran Pedret. El polític del PSC ha presentat a Terrassa aquesta reflexió que ha elaborat a partir de la seva experiència com a membre de la Comissió d'Estudi del Dret a Decidir. El diputat del PSC al Parlament, Ferran Pedret, ha presentat aquest dimarts el document titulat Sortit a l'exocac, reflexions des del socialisme. La publicació analitza la relació entre Catalunya i Espanya a partir de l'experiència de Pedret com a membre de la Comissió d'Estudi del Dret a Decidir. L'acte, que ha tingut lloc davant d'una trentena d'assistents a la seu del grup municipal del PSC, ha estat presentat per l'actual tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega. En el seu discurs, Ferran Pedret s'ha referit a les possibles sortides de l'actual situació de bloqueig entre els governs autonòmic i estatal en el fons el que hem estat dient eh, sempre i ara diem d'una manera potser més articulada és que eh, una possible solució a un bloqueig com el que es planteja és la via canadenca el que no fa per nosaltres que sigui necessàriament la més desitjable perquè nosaltres entenem que és molt millor per tots i probablement més facilitador de consensos eh, treballar sobre un projecte de reforma de la Constitució i per tant per un nou encaix de Catalunya amb la resta de pobles d'Espanya. Durant en la seva conferència, Pedret ha volgut diferenciar entre el dret a decidir i el dret a l'autodeterminació, dos conceptes que, segons el ponent, les forces independentistes tendeixen a associar. El diputat socialista també ha analitzat l'actual situació que es viu a la cambra parlamentària al Parlament se'n parla molt de la qüestió del dret a decidir, d'una possible sortida via referèndum, hi ha gent que se n'ha cansat d'això i ha dit que s'havia de tirar pel dret, hem sentit tot tipus d'eufemismes, no? saltar la paret, eh, desconnectar, etc. Eh, S'està veient que aquesta és una via que s'esgota en si mateixa, de fet, ni els que la propugnen l'estan seguint, i per tant és en aquest sentit que sí que es nota eh, una certa ensolciada, eh, si no del projecte independentista, que no ho estic afirmant, almenys sí del que alguns opinadors n'han dit el procés Llicenciat en Dret a la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2002, Ferran Pedret i Santos és diputat del Parlament de Catalunya des del novembre del 2012. Als seus 37 anys, l'advocat barceloní presenta la seva tercera publicació, la qual defineix com una obra de reflexió col·lectiva. L'equip de govern ha presentat als grups municipals una proposta de reglament per a la creació d'un Consell de Participació Sectorial de l'Economia Social i Solidària, Terrassa en Comú ja ha anunciat que hi presentarà algunes esmenes aduint que a la proposta li manca una certa diagnosi de la situació actual i concreció en els objectius i les funcions a desenvolupar. També lamenten que la composició del Consell seria molt limitada i que dona massa veu als representants polítics i als tècnics municipals i poca als principals actors de la societat civil afectats, que tindrien minoria en aquest òrgan. Per això, Terrassa en Comú proposa que s'obri un termini per poder presentar esmenes. També que els actors afectats rebin la proposta perquè hi puguin fer aportacions abans de ser aprovada al ple. La CUP lamenta que els partits polítics representats a l'Ajuntament de Terrassa, tret de la mateixa CUP i el grup de Convergència, no vulguin modificar l'horari de celebració del ple municipal. Recordem que els plens ordinaris se celebren el darrer dijous de cada mes i comencen a les 6 de la tarda. La CUP ja va proposar la setmana passada avançar les sessions al matí, de forma que comencin a les 10 i s'allarguin les hores que sigui sense haver de patir els inconvenients actuals. Per la formació anticapitalista, els tempos actuals del ple són un atac per a la participació ciutadana, per a la qualitat del debat polític i pels drets dels treballadors municipals. La CUP també lamenta un problema afegit després que l'alcalde Ballart obtés suspendre el darrer ple a la mitjanit a les 0 hores, quan encara quedava per debatre una proposta d'Esquerra Republicana, una de TEC i tres de la pròpia CUP. Per cert que la CUP ha manifestat que es nega a participar dels actes en pro d'una Unió Europea que, segons la formació política, avergonyeix la humanitat amb sang a les seves fronteres. De fet, la CUP ja no va participar aquest dilluns de les celebracions del Dia d'Europa perquè entén que l'actual model polític, jurídic i econòmic de la Unió Europea ha pervertit qualsevol projecte que un dia pogués haver semblat solidari entre els pobles d'Europa. des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un Mas Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Mas Barato patrocina els esports. Club Natació Terrassa amb molta ambició vol donar la sorpresa davant l'Atlètic Barceloneta. Aquest dijous arrenquen les semifinals del play-off pel títol de Waterpolo a la piscina de Sant Sebastià. El conjunt agarenc no descarta allargar al màxim l'eliminatòria contra el vigent campió de Lliga i màxim favorit al títol. Les semifinals del playoff pel títol de la divisió d'honor masculina de waterpolo arrenquen aquest dijous amb el primer partit de la sèrie entre l'Atleti Barceloneta i el club Natació Terrassa a la piscina de Sant Sebastià. Està clar que el conjunt de Xus Martín, que d'aquí unes setmanes afronta la Final Six a Budapest, Hongria, surt com a favorit en aquesta eliminatòria. Els mariners han guanyat als agarencs tots els partits disputats aquesta temporada, tant a la Lliga com a la Copa, però els de Didac Covacho arriben en confiança. La bona imatge mostrada als quarts de final contra el Mataró permet sumir a mai allargar l'eliminatòria. Venim de dos partits, de fer dos partits molt, molt bons amb el Mataró, amb un gran nivell, dos partits molt físics, que ens poden donar un avantatge a la Barceloneta, ja que ells venen de jugar partits molt fàcils, i llavors nosaltres venim amb tota la il·lusió, amb totes les ganes de donar, de donar el màxim i, i aviam si podem donar la sorpresa. Nosaltres jo crec que jugant com nosaltres sabem jugar i ells que tinguin un mal dia o potser no tenen un bon dia, doncs nosaltres podem donar una sorpresa, estic convençut. L'equip arriba molt bé, molt bé, físicament i psicològicament. A sobre aquesta, aquesta motivació que hem tingut d'haver guanyat a Mataró allà a casa seva, doncs això ens ha donat un xute per, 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 acabar el que ens queda de temporada, que és una setmana o dues setmanes. L'opció hi és, yes. passar per tindre sort passa perquè s'alineen una sèrie de factors, no? que nosaltres estiguem molt encertats en defensa, que és la línia que estem portant tota la temporada, i que després, ofensivament, doncs, també tinguem aquest efecte golejador que en moments de la temporada ens ha faltat. Per aquest partit, que arrencarà a tres quarts de nou del vespre, el tècnic Agarenc té la important baixa del seu capità, Òscar Aguilar, amb una fisura al timpà en el darrer partit disputat a Mataró. Els mariners, amb tota probabilitat, no podran comptar amb el boia Balazirany lesionat i amb el dubte d'última hora de Marroca. El segon partit d'aquesta eliminatòria tindrà lloc diumenge a Terrassa, a tres quarts d'una del migdia. Si fos necessari un tercer partit, també es disputaria a Barcelona el dissabte 21 de maig. Queden tres dies perquè comenci la Final Four de l'Eurohockey League, que tindrà lloc al complex esportiu municipal Pau Negre de Barcelona. Ja s'ha donat el tret de sortida per a la Champions de l'Hockey Herba amb la presentació que s'ha fet aquest migdia al Museu Olímpic i de l'Esport. L'Atlètic serà el representant de la Lliga Espanyola en aquesta competició. I entre l'expedició groc i negre, la il·lusió és màxima de cara a donar la sorpresa atès al potencial dels rivals. Recordem que el conjunt de Roger Pallarol s'enfrontarà dissabte al Campong holandès en una de les semifinals. S'espera una massiva presència d'aficionats de l'Atlètic per la proximitat del desplaçament en una cita que serà històrica per al club de Can Sales. en aquest moment sempre hi ha els 3 milions d'Holanda, els 3 milions d'Alemanya, els 3 milions de Bèlgica, els 2 milions d'Anglaterra i els 3 milions d'Espanya, de, doncs al final eh, arribar a una Final Four és, és, és molt difícil eh, i es pot veure sempre amb els resultats perquè sempre és molt difícil que arribi un equip eh, català o espanyol a, a la Final Four i, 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 molt contents. La clau és dissabte perquè si guanyes dissabte... Uh, eh, jugant a final, les finals ja diuen que no juguen sinó que es guanyen, doncs crec que la clau és eh, dissabte donar-ho tot, eh, encara que, en, que ens quedem sense forces a, a l'últim minut eh, i quan, quan s'acalla el partit eh, que no ens podem moure i ja, ja trobarem per, per, per recuperar-nos per la final, però, però sí, sí, eh, només pensem en dissabte, només pensem en el campong i, i el, qui, qui, el que passi diumenge doncs, doncs ja arribarà. Uh, afrontem el partit, bueno, de fet afrontem tot, el, tot aquest cap de setmana amb la màxima il·lusió, per nosaltres és, és una fita històrica estar a la Final Four, i doncs arribarem arribem allà en les millors condicions després de tres victòries, hem guanyat els dos partits de quarts de final al play-off amb molt bones sensacions i bueno, doncs estem molt animats, molt motivats i, i anirem al partit del Campong amb amb la màxima il·lusió i a disfrutar de l'ocasió. Arriba la segona edició de la Tarragada de Jocs, la Setmana del Joc en Català de Terrassa. El Centre de Normalització Lingüística pretén amb aquesta iniciativa potenciar l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit i sector. Partides de jocs de taula i la festa de dissabte destaquen de la programació. Jugant, els nens i nenes desenvolupen la seva personalitat, aprenen a prendre decisions, es fomenta la creativitat i proporciona espais de plaer i divertiment per a totes les edats. Però trobar jocs en català a vegades no és senzill. Per potenciar l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit i sector, entre el 17 i el 21 de maig se celebra la segona terregada de jocs, la setmana dedicada al joc en català. La iniciativa neix en el marc de la campanya I tu jugues en català? del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí. Per tant, atesa la importància d'aquest àmbit i que encara hi ha feina per fer, d'aquí ve que es creés aquesta campanya, la campanya del I tu jugues en català, que vol contribuir justament a potenciar-ne l'ús, potenciar l'ús de la llengua catalana en el sector del joc i de la joguina. La intenció de tota la campanya és de promoció del joc en català, però la Tarragada també té l'objectiu de demostrar que hi ha jocs per a totes les edats i per a totes les èpoques de l'any. De la programació d'activitats de la setmana destacant partides d'escàbal i altres jocs de taula i la festa de dissabte a la plaça del Vapor Ventalló de 12 del migdia a 8 del vespre. La campanya I tu jugues en català es va posar en marxa el 2013. Des de llavors s'hi han adherit 407 establiments, 9 a Terrassa, 7 fabricants de joguines i diverses administracions. Terrassa se suma un any més a la commemoració del Dia Internacional dels Museus, que se celebra el 18 de maig, d'aquí a una setmana justa. Com en anteriors edicions, hi haurà jornades de portes obertes i altres activitats adreçades a divulgar el patrimoni museístic de la ciutat i a apropar-lo a la ciutadania. Un any més, Terrassa sumarà la commemoració del Dia Internacional dels Museus, que es celebra el 18 de maig amb jornades de portes obertes i altres activitats adreçades a divulgar el patrimoni cultural i apropar-lo a la ciutadania. A més, la nit del dissabte 21 de maig, la Seu d'Ègara participarà a la Nit dels Museus, durant la qual milers d'equipaments museístics de tot el món obriran en horari nocturn. Així doncs, els dos dies d'aquest proper cap de setmana i el dimecres que ve, 18 de maig, seran jornades de portes obertes a la Casa Alegre de Sagrera, al Castell Cartoixa de Vallparadís i a la Seu d'Ègara. En els casos de dissabte i dimecres, el Museu del Carrer Font Vella obrirà al matí de 10 a 1 i a la tarda de 4 a 8. Els altres dos museus terrassencs obriran les seves portes de forma gratuïta tant dissabte com dimecres de 10 a 2 quarts d'una en horari matinal i de 4 a 7 de la tarda. Durant el diumenge, l'horari d'entrada lliure serà el mateix per als tres museus, durant el migdia d'11 a 2. A més de les jornades de portes obertes, el Museu de Terrassa mostra cada any de forma destacada una peça del seu fons, amb el títol La joia del museu. Enguany, la peça triada és la maleta de viatge del futbolista professional Josep Parra. El jugador terrassenc va ser internacional per Espanya al Mundial de Brasil i va jugar durant 12 anys a primera divisió a les files del Real Club Deportiu Espanyol. La històrica maleta, que encara conserva diverses etiquetes dels hotels on Josep Parra es va allotjar durant la seva carrera professional, es pot veure a la Casa Alegre de Sagrera a partir d'aquest dimecres fins al proper 12 de juny. També dins del marc del Dia Internacional dels Museus, la Seu d’Egre participarà en la dotzena edició de la Nit dels Museus. El conjunt monumental ha programat una sèrie d'activitats gratuïtes en horari nocturn per al proper dissabte 21 de maig. A partir de dos quarts de deu es projectaran dos documentals sobre les pintures de les esglésies romàniques i posteriorment tindrà lloc un concert de violí i violoncel amb la interpretació d'obres de Corelli, Bach i Beethoven. La nit dels museus, que cada any compta amb la participació de més de 3.000 centres d'una quarantena de països, pretén facilitar la visita dels museus i atreure nous públics. L'escenari del Teatre Principal viurà aquest dissabte en doble sessió l'espectacle Beats del Tricicle, marcat en la programació del Centre d'Arts Escèniques. Els integrants del Tricicle es converteixen en Beats. Un Beat és la unitat mínima d'informació en l'àmbit de les computadores. Fent un símil entre un Beat i un Gag, els tres integrants del grup salten d'esquetch en esquetch, de tema de decorat, de personatges, amb la finalitat d'augmentar una passió malaltissa que els persegueix des de fa 36 anys aconseguir la màxima densitat per gag per minut possible. L'espectacle és un homenatge a Les Lutiers, companyia còmica argentina de qui el trio se sent descendent i també un auto-homenatge i un recorregut per les gairebé quatre dècades de feina sobre l'escenari del tricicle. Bits del tricicle es representa al teatre principal dissabte 14 de maig a les 6 de la tarda i a dos quarts de 10 de la nit. Contactuem un dia d'aquests. Sí, és un dia d'aquests. Uau no, uau. Això. Ah, sí. ah, sí. sí. Ens veiem a Terrassa. Uau. L'artista Pere Sebastiàn exposa la seva sèrie de talls al Centre Cultural de Terrassa fins al 30 de maig. Es tracta d'una mostra de l'artista terrassenc que s'ha dedicat professionalment al món de la publicitat. Tot i així, la seva afició per la fotografia l'ha portat a experimentar amb les noves tècniques de tractament digital de les imatges, acompanyades d'un missatge que vol provocar la reflexió de l'espectador, mirar els ulls dels qui volen descobrir. Per aquesta raó, el títol de l'exposició, Detalls, evoca aquesta reflexió. Les fotografies han estat fetes a les poblacions de Torrijo de la Canyada, a Saragossa, Pals, Camprodon, Ripoll, Sant Joan de les Abadesses i a La Rioja amb aquestes imatges, imatges d'aquesta exposició. Arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, que vagi bé, bona nit.